pues Salvador, com es va formar la Unió Musical? Bueno, la Unió Musical, la que celebrem ara el cinquantenari, és la nova. En ella anteriorment havia hagut ja una altra banda, ja tornat a l'Ajuntament, que en el 1928 ja es va reconèixer la formació de la banda i se li va aprovar una subvenció anual de 750 pessetes. La banda es feia per a fomentar la cultura, combatir l'ocio. En aquest aspecte eren privilegiats perquè en una època que el poble estava, diguem, pràcticament tot aïllat, que havia gent que eixia del poble la primera vegada per anar-se'n a fer la mili, en aquell temps les músics tenien assegurades 3 dies a l'any. I jo recordo en ma casa, mon pare, una setmana antes, netejant-se la trompeta, preparant-se, ma mare preparant-li les mudes per anar-se'n a tocar. La primera Unió Musical L'Aurora naix a finals d'una dècada que va ser una dècada fonamental per a Sella, la dècada dels 20, en la qual va arribar la llum, va arribar l'aigua potable, es van fer una sèrie de millores fonamentals en el poble i sobretot es va fer la carretera. I amb la carretera va vindre la modernitat i entre altres coses la modernitat representava tindre una banda de música. El primer conveni amb l'Ajuntament del qual tenim constància es signa en l'any 28, és a dir, recent fundada la banda. L'Ajuntament està dirigit en aquell moment per Celestino Berenguer, que és el gran alcalde d'aquell moment, i podem dir que el que representa la banda, fonamentalment, és un canvi de paradigma musical en el poble, perquè fins l'arribada de la banda, la música popular estava representada per la dolçaina, el tabalet i la música de rondalla, és a dir, guitarra, llaüt i bandúrria. L'arribada de la banda significa que moltíssima gent té per primera vegada un accés a una música, diguem, popular però culta, és a dir, a la possibilitat de tocar peces amb una diversitat d'instruments que no es coneixien fins ara. I segurament, per les imatges que tenim, l'arribada de la banda va ser una revolució, i s'hi va apuntar moltíssima gent jove i sobretot es va crear ahir un germen que és el que, diguem, va permetre que la banda, tot i la davallada de l'èxode demogràfic que es va produir als anys 60, que és quan la primera banda acaba morint a poc, es mantinguera. I es mantinguera sobretot en el cinema, en el cine Avenida de la Carretera, que és on aquests músics que van començar de xiquets, després van anar fent-se major, després de superar el trauma de la Guerra Civil, van continuar tocant i dels quals després va sorgir, tant d'eixos músics com dels seus fills, va acabar sorgint la nova Unió Musical L'Aurora a partir dels anys 70. Se va vindre al cap a veure com podríem fer per tornar a fer banda en el poble i més se va ocorrir enviar una carta a l'alcalde, al rector, als mestres, als músics antics i ens van citar en la OGE. Vam anar a la OGE i jo vaig exposar allí la idea de tornar a fer la banda. La primera resposta va ser que estava loco, però dic, bueno, pues, com hi ha que fer uns estatuts i fan falta uns socis, apunteu-vos, no pagueu res per poder fer els estatuts i ens prenem un temps, si en aquest temps veiem que la cosa va seguint, si no, ho tallem. I així no ho van fer, es van apuntar allí una sèrie de persones, de socis. Després, gràcies a Toni Calarambio, que estava en la Caixa d'Ahorros del Sud-est i tot en el dins de l'estiu em deixava que enclavara jo allí per anar fent els estatuts. Van fer els estatuts, es van enviar al govern civil, es van aprovar i va quedar constituïda la societat. Van tindre la sort de pillar 2 grups de xics i xiques que van eixir molt bons, van quallar quasi tots i en molt poc temps la banda va eixir un divendres a allà tocant unes notes i a partir d'ahir a tocar. Pues Salvador, sé que m'han contat que hi ha una anècdota sobre com van aconseguir els instruments. Claro, havien de veure l'assumpte de l'instrumental. Aleshores jo vaig anar casa per casa dels músics antics, arreplegant els instruments que tenien i
i van també arreplegar un caixó ple de partitures que estava en un porxi. Jo coneixia, d'haver estat en Benidorm, jo coneixia a José Penedès, que era una casa d'instruments de València, i el vaig quidrar, i l'home em va fer el favor de vindre-se'n així al poble, vam almorzar junts, i va revisar l'instrumental. Ell diu, no, a Sorre n'hi ha coses que es poden arreglar, altres és impossible, posar-li un túnel, l'altre no sé què. Bé, però és que tot això està en tono brillant i ara va tot en tono normal, tot eren pegues. Mira, don José, no tenim un duro, vostè arreglem-ho com puga i ja parlarem. L'home va carregar el cotxe de ferro, perquè allò era ferro, i s'ho van dur. Quan ell va considerar, va passar un temps, va cridar, che, veniu que jo ho tinc tot preparat. Vam anar i ens vam encontrar tot l'instrumental nou de trinca. Che, però no sé si no tenim diners, com li hem de pagar? Han dues els instruments i ja em pagaran. Si viatge anaven Miguel, el panader, José Miguel, el carnisser, el tio Vicent i jo. I mira, van carregar el cotxe tot l'instrumental perquè sí, ja veurem com paguem. I ahir vam estar molt de temps, que venien loteria, i quan arreplegaven 100.000 pessetes corrent a València a pagar, fins que els van pagar tot. Pensa que aquell home es va fiar de nosaltres, ens deia veure que ara bones persones o el que fora, perquè no és una cosa que sol fer-se. A qui recordes d'aquella primera formació? Bueno, quan vam fer la reunió en la OGE, que jo vaig proposar, el fer la banda i això, i es va constituir, diguem, formalment la societat, jo vaig tratar de donar-li una continuïtat a lo que anàvem a fer, una continuïtat de lo que havia desaparegut. Per la qual cosa vaig proposar que el president fora l'últim o el darrer president que havia hagut en la banda anterior, que va ser el tio Ramon el Bombero. Va entrar el tio Ramon, jo vaig seguir de secretari, després va entrar de secretari Vicent el Barber, i van constituir una junta directiva que hauria anomenar a José Vicent Asensi, que avui és el director del conservatori, el germà Jaume, que ha fet la carrera en l'exèrcit, també d'això, però després Soriano, Jaume el Cireret, Ximo la Bessona, Gasparet, Feliberto, Paco el Zurdo, Pinino, que va entrar un poquet darrere però que anava molt bé, Fonda, el Requi, Blanes, pare i fill, el tio Gargori Gulló, que es va tornar a incorporar, i la filla de Banderà, quan va vindre de França. També n'hi havia uns que van estar molt poqueters, que va ser Manolo Cantó i el germà, i dels músics vells, de l'altra banda, ahir van captar a Pè de Florència, que tocava el clarinet, a Tonet Agulló en el clarinet, Carlos el Fuster en el clarinet, José Antonio el Pescater en el tenor, el tio Ramon el Bombero en l'esplat, i José Miguel l'Esquilahora en el trombó, Palera en la trompeta, també va tocar els primers temps Rafael el Coronel en la trompeta, i no massa més. Diego, Jaume, Asensi. Sí, que jove, sí. Espinet, Feliberto, Fonda, Rivera, Miguelet el Carnisser, el Requi, ahí darrere, Antonio el de Feliberto, els altres no els conec. I és el Jaume en tot, és de Fonda i Jaume. El director de la banda era el tio Vicent, que havia sigut el director d'antes i va ser el director posterior. Però, clar, l'edat no perdona i va arribar un moment en què les condicions físiques del tio Vicent eren les adequades
I en una reunió directiva, on el fill, el tio Vicent era el secretari, va ser Vicent el que va dir que son pare no estava en condicions de continuar. Aleshores, jo havia cursat una petició d'ajuda a diverses entitats i m'havia contestat la CAM dient que diners no en donava, però que ens posava un director, 2 directors per 4 pobles. Tots en van vindre 2 músics de la municipal, un que duia Sella i Orxeta, crec, i l'altre duia Finestrat i Relleu. Venien un dia a la setmana a donar solfeu i a fer. I així va vindre un Urbano Piqueras Sales. Quan van decidir que el tio Vicent no podia continuar, de totes maneres el seu fill li va consultar antes de fer res i va dir que son pare estava d'acord. Ja que venia Urbano, van contratar Urbano. I va estar Urbano així prou temps. Després va haver una xicoteta desavenència i llavors vam clavar a José Vicente Asensi, que havia acabat la carrera, i va entrar ell de director. Després va tornar a vindre Urbano, van tindre també uno de Sueca, que era Falcó, després uno José Antonio, que era de Novelda. O sigui que no he tingut problema mai de falta de director. Després va entrar Jaume Asensi, però ja va entrar Miguel Mas, que ja era d'ací de la banda, i quan Miguel Mas se'l va anar a la banda Benidorm, entonces va entrar ja Quelo, Miguel, que està. Què recordes de l'època en què ton pare donava solfeig als xiquets de la banda? Pues recorde com un somni perquè, claro, ara als 80 anys la memòria ja mos se'n va, però recorde com un somni. Entonces jo tindria pues 9 o 10 anys, perquè jo a les 11 ja anava en la banda a tocar, però jo me recorde que era jo prou menut, mon pare saps que era barber, tenia una barberia. Entonces, quan van decidir a formar la nova banda, perquè la que havia vella es va dissoldre, perquè ja quedaven molt poques músics i de molta edat, es va dissoldre. Entonces van començar un grup de persones i van decidir en formar la banda que hi ha ara. Entonces, van dir, i aquí no tenim mitjos per contratar, i mon pare, pues mira, jo em compromet ja estava de director en l'Antigua, perquè mon pare no tenia carrera, però era com un músic destacat, havia estudiat, havia comprat un llibre, havia estudiat, havia tingut unes poques lliçons en un mestre de la vila que li diuen Ambrosio. Mon pare baixava, que tenia piano, tocaven, o sigui que havia après algo més de teoria, de música. Bueno, que per no allargar-ho tant, mon pare es va comprometre a donar el que ell sabia. Jo tindria 8 o 9 anys o així, i ma casa s'omplia de xiquets, de menuts. Ja dic que els carrers antes eren de terra. Ploïa 4 gotes i el fang, les espardenyes, que duien mantes, les espardenyes, això, les xiques que feien dins de casa, ma mare, el pobre, la casa plena de fang, damunt dels caïres. Xico, no em munteu avui damunt la caïra. Però les xiques, què hem de fer? En tot el que ell va donar, tot el que sabia, ja està. No pot exigir més, però tot el que sabia. I d'ahir ha anat formant-se cada dia més, cada dia més, cada dia més. I d'ahir fins avui en dia. Però la semilla principal, qui va ser?
Vicent. Perquè si ell no haguera posat eixa miqueta, ja podia haver el que fora, perquè, claro, la semilla és la que fa els músics. Sense músics no hi ha banda, o no és així? Així és. El pare d'Amparo és el que va començar. Au de vindre a València. Che, mon pare, encara imitem a València. Claro, en una vintena de xiquets de 20 anys, què podien fer els xiquets? Pues, no us dic, crec que van jugar un o dos, un trompeta que era de relleu, dos o tres, però almenys que no fer riure, saps com he dit? I va ser un èxit. Al 1976, el mestre Vicent Llorca contestava així al periodista de La Verdad, Emilio Chipont, al preguntarle sobre las satisfacciones de ser el director de la banda de música de Sella. Satisfacciones muchas, pero quizá la más grande de mi vida fue en 1975 en Las Fallas de Valencia. Presenté la banda con 33 niños y niñas de 8 a 15 años. En el desfile de la ofrenda de flores a la Virgen de los Desamparados, el público se desbordó en favor de nosotros con sus sinceros aplausos. Al interpretar a las puertas de la catedral El Fallero, aquello fue el desideratum. Por todas partes. Felicitaciones y abrazos. Tindria jo 8, 9, 10, 11, no ho sé. A casa diu, m'han comentat que van a posar en marxa altra volta la societat, la Unió Musical. Mon pare i ma mare, mon germà i jo. I han dit que van a començar a donar lliçó de solfa, el tio Vicent el Barber. I mon pare va anar i mos va apuntar al meu germà i a mi. I ahí comença tota la història. Va arribar el moment de repartir instruments i jo desitjava la tuba. No sé per què em vaig encapritxar en aquest instrument, però només n'hi havia una i érem 2 o 3 que volien la tuba. Al final va haver un sorteig i no em va tocar la tuba. Em va tocar el trombó. I ahí van començar també l'instrument. I encara me'n recorde quan ells que em va tocar per primera vegada una processó del Divendres Sant en un arregler que va fer el tio Vicent per als xiquets, i tocaven la gent major i els xiquets darrere anaven tocant aquesta marxeta. I el primer passadoble que jo recorde ja tocant en sèrio i a l'eixida de la missa de festes majors ahí davant de l'església va ser el que es deia Luis. Després jo en el temps he conegut al protagonista del passadoble, a Luis, que era Luis Molina, fet per son pare. Eixe va ser el primer passadoble de carrer, la primera música de carrer que vaig tocar en la banda. Aquelles primeres lliçons del tio Vicent, que és el que ens va iniciar en el tema de la música, que jo recorde, ell era barber, tallava, tenia la perruqueria així al costat i sabia tot el mètode de memòria. La qual cosa vol dir que jo m'assentava allí, li feia la lliçó i em deia, no, estudia't l'altra vegada. Tornava al cap de 2 hores, ale, vinga, doncs estudia la següent, i ell seguia fent feina. Com arriba jo a ser director o a dirigir una banda de música? Doncs no és una anècdota, és una circumstància, i és que hi ha un concert en Tàrbena, concretament, i el que tenia que dirigir aquest concert era Urbano Piqueres, que no es va presentar al concert, i el president va dir que tenia que dirigir-lo jo, i jo no havia dirigit mai. Però bé, vam eixir al cap entre els músics i jo, vam poder salvar el compromís. I bueno, això va ser un poc la llavor, no?, que després em va obrir moltes oportunitats, no? Recorde moltíssima gent que ja no està entre nosaltres i els recorde en simpatia, i a vegades recordem quan s'ajuntem és de la meva edat, parlem d'ells, parlem d'aixes persones que
que ens van omplir la vida de històries i d'anècdotes, no? O sea, José de Florencia, Carlos el Fuster, Tonet, José Miguel el Carnisser, el Pescater, José Antonio, és una quantitat de persones majors que venien amb nosaltres i que convivien en nosaltres i dormien en nosaltres quan anàvem per ahir, per les festes de molts cristians. Me'n deixaré la tira, però el tio Gregori també tocava la tuba, quan va vindre de França, va tornar de França i va tornar a la banda de música. Vicent el Barber, el germà Pepe, el tio Ramon el Bombero, que va vindre l'home ja molt major i a més en problemes de mobilitat, encara va ser capaç de vindre a les primeres falles que vam anar a València, tocava el bombo. Sí, sí, tots els 4 dies el bombo penjat, un home major, per a ell va representar un esforç tremend. Va ser un nexo d'unió entre la primera època que abans de desfer-se, amb la guerra per mig, la guerra civil per mig, i esta nova etapa que estem celebrant el 50 aniversari. La veritat és que va ser una dècada molt bonica per a mi i vaig aprendre moltes coses, en el sentit de que jo vinc d'una zona on no se treballava molt les marxes mores, per exemple, la música festera, i aquí vaig tenir que posar les piles per poder entendre les marxes noves d'acollanes i demés. A ser director va ser per mediació de Miquel Mas, i parlant em va dir, estem buscant un director per a Sella. I jo en aquell entonces portava una banda juvenil en el meu poble. Li vaig dir, bueno, si vols, jo puc fer una prova, a veure què vos pareix. Dic, de moment vaig vindre com a professor de metall i estava ensaiant a la vegada en la banda els divendres per la nit. I bé, vaig començar a ensaiar i vam fer un bon feeling i fins aquí hem aplegat. Vam estar 10 anys junts. Vam acabar esta dècada en un certamen que van guanyar, per cert, i ahir va ser el colofó de la meva participació en la banda. Que estaven en la banda quan tu estaves de director. Sí, estava Gaspar, estava Miquel, Miquelet, l'actual director, estava Sefu, estava Àngel, Gaspar també, Frank, Benjamín, els germans, estava Pilatos, molta gent. Jo ara, per exemple, com són molts anys que ja vam perdre ja la relació d'estar en contacte, però jo em vaig sentir com un home del poble. Cada vegada que jo sent el poble de Sella o sent el nom de Sella, me sent membre de... Bueno, pues com quasi tota la fornada de la banda nova des de xocotet, i pràcticament, si no del segon pas a carrer, perquè el primer en la caixa resultava caminar i tocar complicat, pues vaig estar ahí. Ja en el segon mestre que vam tindre va ser el que ens va obrir els ulls per anar a estudiar al conservatori, i a partir d'ahir van començar els estudis en el conservatori, i després va vindre l'època de la milícia, vaig fer la mili de músic, i a l'hora de llicenciar-me vaig tindre l'oportunitat i vaig aprovar de suboficial músic. Vaig estar per Saragossa i per Madrid en la banda d'aviació i en la música de la Guàrdia Real, i ja quan tornava a la zona, anant a l'Acadèmia General de l'Aire, és quan vaig tornar em vaig arrimar més ja cap al poble, i entonces és quan ja vaig estar... El sent president, Javier Mas, va contactar amb mi i al final vaig entrar de mestre, que vaig estar durant 4 anys. Vaig relevar a Pepe Botella, José Botella, que casualment ens van conèixer de xiquetet,
de quan anava a tocar per Novelda i per Alguenya, i després vam coincidir en Madrid en algun fosso de Sassuola. I després, del 99 al 2003, si no de memòria, i després quan jo em vaig tenir l'oportunitat d'anar a la Unió Musical de Polop i vaig donar el relevo a Kello. Què ha significat o què ha significat per a tu haver arrencat amb la banda des de xiquitiu i haver arribat a portar la direcció i la presidència? Jo vaig començar amb 9 anys les classes en la banda, perquè en aquell moment la banda era tot en el poble. Tots els xiquets veníem a la banda. Jo en el meu cas, el meu germà major ja tocava el clarinet i jo, clar, vaig vindre i em vaig apuntar a tocar el clarinet. Me'n recorde de fonda que jo vaig entrar en la banda a tocar el clarinet i ell tocava de clarinet principal i ell era la meva referència, recorde, ell tocava molt bé el clarinet i jo volia aprendre i m'emmirallava amb ell, mirava com tocava ell i jo aprenia de fonda. Sí. Als 10 anys ja vaig començar a formar part de la banda i vaig anar a València i a partir d'ahir a molts altres llocs. Vaig veure que m'agradava el clarinet i vaig estudiar música al conservatori i vaig fer estudis superiors de música i després he tingut l'honor de poder ser professor i acabar sent director de l'entitat, director de la banda de música, cosa que és, clar, una enorme satisfacció. Jo crec que és una de les coses més importants a les quals he pogut aspirar. Miquel, com vas començar tu en la banda? Vaig arribar així, ja ma mare en compte que jo havia vingut diverses voltes i Urbano havia dit, el mestre que havia entonces havia dit que, a veure, xiquet, eres massa xicotet. I entonces vaig tenir que esperar el dia que complira 7 anys el divendres següent que havia classe per vindre. I ho conto moltes voltes perquè, clar, en aquesta època havia molta gent, entre molts xiquets, que el divendres era el dia de la música. I clar, vaig entrar i aquell home ja es torna a estar així, la criatura esta. I em va escriure en una servilleta del bar, em va escriure el compàs de 4x4, i em va dir, hola, a casa, aquesta era la música, la primera clase de música. Però bueno, després ho conto com una anècdota de quan va ser d'inspirador, va ser per a mi a aquest moment, que m'escriviera un 4x4 i després acabara marcant el 4x4 tots els dies de la meva vida. Dinos, Miquel, com va ser aquest camí fins a arribar a ser director de la banda? Jo realment ja havia, abans de dirigir la banda, ja havia fet algunes coses de direcció. Ja havia estat en uns cursos de direcció amb Mutxamel quan tenia 18 o 19 anys. I allí realment sí que els mestres em van insistir molt que continuara perquè ho feia molt bé, que era molt jove. I vaig estar uns anys dirigint la banda juvenil fins que me'n vaig anar a estudiar fora. Després, quan vaig tornar, ja no vaig tindre més contacte amb la direcció fins que mon tio Miquel va dir que deixava la banda. I la junta directiva que havia en aquest moment em va proposar a mi de director. Realment vaig estar uns anys, com a uns 8 anys o així, que la direcció per a mi va passar desapercebuda. Estava fent altres coses, estava estudiant música moderna, però sí, després, molts anys després, vaig tindre l'oportunitat de dirigir-los, que jo ara ho pense 13 o 14 anys després, que no tenia ni puta idea, això és la veritat. Però bueno, sempre he tingut algo que és un criteri, he tingut una idea del que... Ara ho pense, collons, sí que tenia fa 12 anys, és que em veig i dic, hòstia, tio, que roïn que eres. Per a mi la banda ha sigut tot. L'inici, començar, que ens donen la primera oportunitat, el primer instrument, començar a tocar, sigues concertino, o després sigues directiu de la banda, ajustador, buscar per anar a fer contrates, i després acabar aprenent a dirigir, així, i com a últim, atrevir-me a investigar en la composició, i també tindre el laboratori així per a saber que sí, que no, que sí que podien estudiar fora, a dir-me moltes coses, però jo al final tenia la prova així, material de què passava quan escrivia una cosa o què passava quan escrivia una altra. Jo crec que un dia vam parlar de
la implicació que té la banda, no? I tu vas tindre unes paraules molt boniques, no? I m'agradaria, no? que compartissis així les teves paraules, no? Per a la banda. Al final, no sé, és emoció màxima, ho portem en aquests termes. És de lo que vivim, és de l'emoció, de poder-nos comunicar més enllà de les paraules. És que no saps per què ve la gent, per què cada divendres hi ha gent així, que és la clau de tot. Al final la clau de tot és que cada divendres hi ha gent així. No n'hi ha altre secret per a que una societat es mantinga sana i bé, i és que la gent vagi a assajar. I així passa, una cosa que passa, que encara mantenim aquest esperit de que la gent disfruta cada divendres quan ve, i alguna volta ho hem parlat això, és que si no disfrutaran no vindria. L'altre dia Pablo Marquès, que va estar en el curs de direcció, un dels millors directors del món, és increïble aquest xic, és molt jove però increïble, té una tècnica personal increïble i es va emocionar profundament, no es va poder aguantar les llàgrimes de veure-nos. Ja l'últim dia de curs, i clar, és que té molt valor, és que la gent que ve encara té les manxes de l'obra que ha estat tot el dia treballant, arriba per la nit, es calla la boca i agarra l'instrument, no fa ni un soroll per veure què ens ha de dir el mestre, per estar ahí i per fer-ho, al final buscant què és el que es busca en Assaderar? Buscant la bellesa, buscant... Perquè és que qui no és la satisfacció. Està molt guai, la veritat, que compartir tot això amb ells i que ells s'ho hagin cregut, perquè tot això també ha sigut un procés de... Les bandes al carrer n'ixen 1.000 bandes al carrer. Recordo quan vaig fer Apocalipto, que hasta jo mateix, la primera marxa que vaig fer, vaig fer una abans, una setmana abans. I veure això en el paper i veure així les cares de la gent dient, en sèrio o què? Anem a fer això? Tu estàs flipant. I jo me recordo, no dir meu, però mirar-lo i dir, estan pensant el que penso jo. Estan pensant ara mateix i dir, però on anem? Com vas començar en la coral i com has acabat dirigint-la? En la coral vaig començar just quan va començar, en l'any 2007, penso que va ser, no? Sí. Vaig començar com un dels membres joves que havien, també havien 3 o 4 xiquetes, i vaig començar, jo havia acabat d'estudiar música i bé, anàvem ahí i participàvem amb la gent que era més gran d'edat, que igual no sabien solfa i tal, i nosaltres pues, intentàvem ser com una mena de puntals, no? per a començar aquest projecte amb Montió Miquel, que era com a director. I jo venia sempre als assajos, un membre de la coral, des del 2007. Després, quan es deixa Quero com a director, me'n proposen a mi agafar la batuta, diguem. Però justament em van cridar per a fer feina fora, en Barcelona. I no vaig poder aquest any dirigir, ho va dirigir Ximo, de Benidorm, Ximo García, i al curs següent, ja, el 2012, vaig començar com a director del cor fins al dia d'avui. És a dir, ha estat en els dos costats, diguem, no? Com a cantant i com ara com a director. En quant al repertori que solem fer, hem fet de tot un poc. Hem cantat a capella, doncs cantem habaneres, cantem música medieval, música del Renaixement, cançons tradicionals, cançons populars. Després la coral també solem fer algunes misses, en aquest cas tant a Sella com a la Vila com a Orxeta. Tenim ahí repertori de cançons religioses també. En la participació en la banda de música hem fet també des de boleros fins a peces modernes, peces que són espectaculars, d'Òscar Navarro, i un dels actes més espectaculars que es fa en Sella és aquesta cloenda de la Setmana Cultural que sol fer la banda amb la coral i tenim el plaer de participar en un acte que és multitudinari, que és molt esperat i que és una autèntica experiència.
soc Mireia, tinc 10 anys i toco el trombó. Hola, soc Aitana, tinc quasi 10 anys i toco el saxo. Hola, soc Aina, tinc 10 anys i toco la trompeta. Hola, soc Rosa, tinc 13 i toco la trompeta. Hola, soc Carla, tinc 10 anys i toco el trombó. Hola, soc Carmen, tinc 10 anys i toco la flauta travessera. Com va ser que vau començar a la banda? Jo vaig entrar a la banda perquè vaig començar en altre col·legi de música i estava molt junts i entonces vaig començar així en la banda. Perquè el professor ens va ensenyar a tocar i a saber les notes i això hem entrat a la banda. Mireia? Hem entrat a la banda perquè nos encanta la música, bueno, per lo menos a mí, y tocar en la banda, pues, me encanta. A mi també m'agrada molt i perquè estem tots junts i al final, pues, no sé. No, mos ho passem superbé. Bueno, primer calfem i després ja comença Miquel i mos dona les partitures i ja comencem a tocar. I n'hi ha vegades que només donen classe de solfa i n'hi ha dies que fem un poquet de solfa i assagem en els instruments. I toqueu tots junts, no? Amb els grans també. Bueno, a lo millor a voltes diu els trombons i les flautes toquen, els demés se callen. Però sí que toquem tots junts. Sí. La majoria de voltes. Sí, perquè... Qui és el vostre mestre? Miquel Morales Pérez. Però estàs referint a mestre de la banda o mestre de la banda? banda. Em pensava que digués el mestre de l'instrument. I de l'escola? Pues a mi me dona Vicent i Carla també. A mi me dona Maria, la de... Mi mami. A mi Adriana. Sí, a mi també. A mi Maria, la de... Maria Santa Maria. Maria Santa Maria. Quan vas començar a la banda i quines dones havia amb tu? Jo vaig començar en la banda, vaig entrar en l'any 91. Quan vaig entrar jo, vam entrar prou xiques. Va entrar Pepi, va entrar Sònia, va entrar Glòria, Cristina crec que també va entrar, i recorde que estaven en la banda, estava Suni, estava Patri, estava Geles, Lídia, estava també Maria Amparo, Maria Isabel, Sílvia, i pense que n'hauríem més, però en aquest moment no me'n ve cap més al cap, però havia prou. I aquest any, ja es dic, vam entrar prou xiques. I quina edat tenies? Tenia 11 anys. Sé que ara esteu, la teua parella, la teua filla i tu en la banda. Com ha sigut aquests anys de transició, des que tu vas començar fins ara? Està clar, abans de tindre una filla, pues, la cosa anava molt més fluida. O sigui, veníem quan volíem, o sigui, quan podíem. Quan van tindre a la xiqueta, sí que és de veres, la meva parella i jo som els dos músics, sí que tenien clar que els dos som músics i que ningú dels dos anava a deixar-se la banda, perquè les dos ens agrada la banda, hem estudiat música. Aleshores, quan va néixer la xiqueta, sí que van parar els dos. O sigui, no és que vaig parar jo i ell, no. Vam parar els dos, vam estar uns 4 mesos, i ja quan la xiqueta ja digueren que feia la dormida més llarga, el que fèiem és que venia jo un assaig i un altre assaig venia Sergio. Aleshores era uno ell, uno jo. I quan venia el concert, les dos assajos d'abans del concert sí que tiràvem mà d'alguna iaia perquè vinguera a casa i aquestes 2 horetes d'assaig estiguera en la bebè, perquè era una bebè. Però ara que la xiqueta ja és molt més major, ja la podem deixar, ara ja és moment, ja tenim desfile, allí que anem els dos, o sigui, ja no fa falta... Ara vas tu, vaig jo, o sigui, que ara ja ho tenim solucionat, la xiqueta ja és més majoreta, ja podem fer un poc. I res, i ara fa poc el divendres passat ja van començar a vindre a assajar, la xiqueta, i ara, mira, ara ja les 3 ja no tindrem que buscar a ningú perquè es quedi amb ella, o sigui que ja ho tenim més solucionat, el tema de la xiqueta i nosaltres. Us recordeu de les dones quan va començar en la banda? Luisa, Dolores, Isabel, Rafaela, Angelita, Amelia, Amelia, Loli, sí. la de Fermín, sí. y tú y yo.
trobi que ja està. No sé si... Jo crec que no, sí. En aquest moment ja no. En aquest moment eixes. Van ser les primeres que vam entrar a la banda. En el 73. Teníem 10 anys en aquell moment. I molta il·lusió, molta il·lusió. Realment, pues, bueno, lo de l'instrument, després, jo dic l'instrument perquè jo tocava la trompa, que no era lo corrent en aquella fetge, ni pensar-ho, que una xica tocara la trompa. Però a mi me la van donar i a mi em va agradar el soroll que feia i vaig començar en ella. I molt contenta d'haver-la tocat, la veritat que sí. I, bueno, i això. Pues bé, jo recorde, bueno, les companyeres que ell ha anomenat, i recorde que molta gent diu que no. Jo recorde que vingueren al col·le uns homes, que m'imagino que seria el tio Vicent i quadrilla, no sé, a dir-nos, vinga, apunteu-vos a la banda, que és una cosa molt bonica, que ja veureu, que no sé què, i, home, ens vam apuntar, érem 60 o jo què sé, tots, xiquets, xiquetes, tots. I a mi em van donar de primeres el clarinet, que van repartir els instruments que tenien de la banda que havia abans. Em van donar un clarinet, doncs això, i després, quan ja es van canviar els instruments, que es van comprar instruments nous i tal, es veu que jo en casa no parava de dir m'agrada el saxo, mira com brilla, mira que dorat i mira que xulo, que un tio, que després va ser president de la banda, em va comprar un saxo. I és el que ha tocat fins que m'ho vaig deixar, l'alt. I quants anys porteu? Jo realment poquet, perquè va ser quan meus pares se'n van anar a viure a la vila, si vaig entrar en 10, començava el batxiller aquest any i ja se'n van anar tots a viure a la vila, mon pare, ma mare, els meus germans i jo. Aleshores, vindre a Sella, mon pare no conduïa, era una odissea, vaig estar un poquet més de temps, però pront ja m'ho vaig deixar, o sigui, aquí jo deguera estar, calculé 5 anys i algo. No vaig estar més temps, però bueno, tinc molt bons records. I ara has tornat al cor. Sí. Ha tornat al cor, sí. Pues perquè resulta que, ja et dic que en ma casa tots som músics. El meu home és músic, el meu fill és músic, la meva filla també. I quan ja estàvem així tots, ja érem majors i tal, pues jo dic, oi, pues una manera que podria, perquè jo tocar altra volta la trompa m'ho veia una muralla. Perquè realment les trompes el que fan avui en dia, que són meravelles, en aquell moment no es feia la trompa així, era més acompanyament. I jo dic, doncs mira, jo podria intentar en el cor, a veure. I em va agradar molt i, bueno, i ahí estic. I ahí està. Sí, sí. Pues nada, jo en aquesta època, que tindrien 13, 14, 15, van desaparèixer totes les xiques, van anar anant-se'n cada una pel seu motiu, i em vaig quedar jo soles en la banda, i era com que tu soles de xica en vas, i entonces me la vaig deixar, i cada vegada que la banda passava pel carrer era un drama, perquè jo és que me'n recorde de clavar-me a plorar i ma mare, això no pot ser, doncs tu t'apuntes a la banda altra volta. I diu Amparo, que jo no me'n recorde d'això, que sa mare li va dir, Maria Ángeles, apunta tu també. Amparo, la de carrer de fora. I em vaig tornar a apuntar, però vamos, vaig estar fora de la banda molt poc temps, perquè vaig tornar i després van començar a apuntar-se a la banda una altra quadrilla de xiques, que eixes van estar molt temps. Van estar molt temps, sí. Jo he estat ahí fins que m'han tirat, quasi. El primer mestre va ser el tio Vicent, el barber, que era un músic, que tocava el saxo, crec, si no recorde mal, en la banda que s'havia desfet, en la banda anterior, i l'home va ser el que va muntar la banda, en fi, el que ensenyava solfeo, el que ensenyava els instruments, el que dirigia la banda. I no sé si és de veres o no, però diuen que estava un poc sord. A donar solfeo. En el bocadillo. I és que, a més, això era com una divertició molt gran. Jo penso que per això tenien tantes ganes d'aprendre, perquè és que ho feia molt fàcil. A les 5 d'escola, al bocadillo, hi ha la música. I l'home estava totes les vesprades ahí ensenyant-nos solfeo en el mètode de la... Aguantant-nos a tots, perquè ell donava solfeo a tots els xiquets. I després ens feia classes de... No sé qui donava classes de... Era ell que donava les classes de llenguatge, ara es diu llenguatge musical, que ens ensenyava en una pissarra, jo me'n recorde, i ens donaven les classes i després feien examen. Vale, però tot això ho feia ell com a solfeo, dia ell, sí, vamos. Vale. També ens donava les classes de les instruments, tot. Ens ensenyava a tocar l'escala cromàtica. Ho feia tot. Jo que tocava la trompa, jo no té res, a lo millor no té res que veure en el seu instrument, que era un saxo. Pues l'home també em va ensenyar a mi a fer l'escala cromàtica, a llegir la partitura.
O sigui, tot això, tot ho feia ell. Feia tot. També és de veres que van ser poquets anys, després ja van veure un director, perquè ell no era director, ell era músic. Però va ser lo difícil de començar de zero en uns xiquets que no tenien ni idea de res i ell pues, ens va ensenyar i veníem, o sigui, que ho faria agradable i fàcil, que dius tu. En el 2016-2017 vaig entrar en la Junta, que estava a Blanes de president, i al poc temps, en un any o això, vaig començar a fer la tasca d'ajustador. Em va ensenyar ell, perquè és que, clar, jo portava tot, i jo buscava l'ajustador, perquè no ho sàpiga, és el que busca els músics per anar a tocar per ahí i tal. I doncs el 2021 vam fer el canvi de Junta, i clar, jo parlava amb Miquel, i deia, Miquel, jo vull seguir d'ajustador, que ara que m'ha ensenyat a fer-ho bé, vull seguir fent això. I em deia, no, tu ets el president. I jo, vinga, va, doncs, en tot el que comporta ser president i tot, estar en tot, comunicar als músics les coses, les eixides, estar en els comptes, tenim un tresorer, la junta directiva, està Adolfo de tresorer, està Jonàs de vicepresident, i després tenim a Ramon de secretari. Ramon agafa tota la burocràcia de les subvencions i moltes més coses, i clar, jo estic damunt, has fet això, has fet allò. El president és un poquet estar en tot, ficat en tot el que és de la societat, que fa que vaig avant, i res, supervisar i també fer moltíssimes coses. I la gent vol parlar amb algú de la banda, el primer que va és el president o això. Recordo perfectament. A Xixona, per exemple, dormíem cada banda de música en un compartiment, diguérem, en unes sales que tenien finestres, que s'escoltava tot. I al costat teníem una banda crec que era de quatretondeta, que eren homes ja majorets, que volien gitar-se l'hora, i nosaltres, jóvens, arribaven tard i estaven sempre amenaçats. La qüestió és que definitivament un dia ens va tocar a la porta la Guàrdia Civil. I va venir la Guàrdia Civil i va entrar cap allí, a lo qual nosaltres, la gent en vez d'assustar-se, encara algú li van plantar cara i les converses van ser mítiques en la Guàrdia Civil. Perquè estaven en Tabarca tocant, i estaven allí en la placeta, conviden allí a una cerveseta a la gent i tal, i hi havia un home que era clavat a Blanes, però clavat, i vam dir, ostres, i che, bueno, anem a fer una foto amb este, i van dir, che, posa vostè així enmig, i tanca l'ull així un poquet, i ja ho tenim. I l'home va accedir, era por allí nosaltres, i vam fer la foto, després la vam penjar en el Facebook i el vam etiquetar a Blanes. I clar, tot el món, el president també està en Tabarca, no sé. Tot el món pensava que era Blanes. De fet, quan veig el record, dic, ostres, que de veres no és Blanes. I vas dir, bueno, si alguna vegada penseu anar al certament, ja m'ho digueu. I a cap de 8 o 9 anys vaig ser el certament de quarta categoria. I era, aquest certament és en març, i és l'època del Perdigot. I li vaig dir al músic, senyores, voleu un certament? Ah, pues sí, volem un certament. Sí, però hi ha un problema, que en l'època del Perdigot aquí no apareix ni àguiles, no? Aleshores, se van comprometre a vindre a l'assaig, a ensajar, i com este local era un local molt sonava massa, tenia molta ressonància, li vaig dir, per poder tindre una qualitat en la banda tenim que buscar llocs on poder ensajar. I vam ensajar en Finestrat, vam ensajar en Mutxamel, vam ensajar en Relleu, en diversos llocs. I vam anar al certament. El certament anava a la banda de la Vila, una banda de músics ja professionals, tal. Però la sorpresa va ser que quan vam anar vam fer tal concert i tal actuació que van donar el primit a la banda de Sella. També vam fer un altre viatge a Istres, també a tocar els bous. I ahir també va passar una anècdota guapeta, no sé quin xiquet era, un xiquetet, i allí hi havia un parc
en una font, en una platera de metàl·lica, i les persones majors s'assentaven allí damunt la platera per prendre el sol o per parlar. I algú li va clavar en el cap al xiquet o li va néixer a ell, no sé, se'n va anar i va taponar l'eixida de l'àvia, de la pila. I els homes allí sentats, quan ens van donar compte, tenien totes les anques banyades. Com eren tan xiquitius, ens van repartir en cases particulars. I a ella i a mi ens va tocar la mateixa casa. I vam aplegar un dia que anaven tots disfressats. De vampiros. De Dràcula. I vosaltres estàvem... Però és que crec que ens ho van creure. No sé. Jo sé que por que van passar. La por que van passar. Perquè l'home de la casa anava disfressat com a de Dràcula o vampiro, no sé de Boneneixi. I Boneneixi motos allí. Sí, van passar una por. Assustats del tot. I me'n recorde molt quan van vindre a despertar-nos al endemà, bon matí, que la senyora de la casa, i ella estava a torrar i li dia, mama, un poquet més, deixa'm un poquet més. És que érem unes manyaques. Això ho diu ella, jo no sé si tu estaves dormint. En Xixona pues, estàvem, després d'acabar, ens quedàvem a dormir allí i vam anar de festa i feien la festa en el pati de l'escola. I ens vam assentar en una finestra i la finestra estava oberta. I no sé per què, uno va clavar la mà i va fer, ui, així n'hi ha peluches, i això, i van començar a treure peluches, i que on van acabar els peluches, cotxes d'estos, que uno era una Marieta, que li diuen la Mariquitola, o sigui, és que a més les van posar nom als peluches i tot, o sigui, vam eixir carregats d'allí del pati de l'escola on ens quedaven, plens de peluches i de muñequers que havien llevat, que després ens sentíem mal de dir, és que hem llevat joguers d'una escola. Sobretot en el lloc on suposa que el músic de Sella té més anècdotes, és en Tabarca. Encara vaig a escola, i vosaltres penso que encara anàvem a escola, o sigui, tenia 13 anys. I vam anar Vicent i jo, Vicent el de Manuelita del trombó, que és ara mestre a la Universitat de València, i teníem tanta por, que en aquesta època encara apagaven els llums a les 2 del matí. Teníem tanta por a que ens feren alguna cosa que nosaltres no podíem dormir, però anem al bany i tal, i ens havien amenaçat, que anaven a fer putades no sé quantos, que vam agarrar el colxón, i jo vaig dir, hòstia, este què fa? Vicent Emilianit agarrant el colxó, i anant, sí, jo em vaig darrere d'ell, vaig agarrar el colxó, i van dormir ahí baix d'una això, de por que tenien a que ens feren alguna cosa. Contaré una anècdota que em va contar a mi José Miguel el Carnicer, i era que la banda anava a tocar a Mutxamel, als moros i cristians, i quan arribàvem allí els músics els repartien en cases per a dormir i menjar. Clar, eren anys que encara, no sé si hi havia un poc de fam que la... I bueno, el cas és que hi havia algun músic que es veu que era molt menjador. I les dones de les famílies estaven encantats de que es quedaren allà a dormir i a menjar, però clar, el segon o tercer dia va eixir una dona dient, no, a mi canvieu-me el músic, que este es menja hasta la tapadora del caldero. A mi sempre m'agrada passar pels 4 cantons i sentir no només la vista d'aquest carrer, sinó sobretot el so d'aquest carrer. I el so d'aquest carrer, des que jo era menut, ha sigut un instrument de vent, un instrument de metal, assajant en l'acadèmia. O sigui que per a mi és la banda sonora, sense dubte, del poble. Em fixo en això de a què sona un poble, no? A què sona el meu poble? Si sona a l'Aurora, als cants tradicionals, sona a la festa, sona a quan marxem una partida de pilota, sona a xiquets, sona a gent en la plaça. No sé si això és música, però en definitiva sí que són sons que ens uneixen, que formen part al final del nostre imaginari col·lectiu i que fan poble. Jo, com he dit, vaig entrar en la banda amb 9 anys, vaig ser educando, músic, professor, president, director. En la banda vaig conèixer a la que és la meva dona, que també era músic i tocava clarinet. O sigui, la banda i la música han vertebrat tota la meva vida. La música per a mi és l'ànima de la vida.
Una vida sense ànima és una vida morta. Per tant, la música és el tot. La música m'emociona molt pront, sols de pensar en ella em fa passar d'estar poder en les rixes més grans i més quan sents una polca d'aquest tipus tirolesa, que fan a les llàgrimes més grosses quan la música és tipus requiem, no? I això és per la part del sentiment, no? Vull dir que per a mi la música és aquest sonido que fa que els sentiments aflorisquen d'una forma, de la forma més natural. I la música ha sigut a mi, per a mi, el meu sentit de la vida, no? Quan jo sent que algú que sent una banda, com els xiquets, quan se la porta al carrer a veure qui és. I no és una professió, és una afició on jo puc realitzar-me, no? Com a persona. I això per mi ha sigut el que més. I bé. La música per a mi és un art que transmet les emocions a través de molts sentits a la vegada. És algo... Moltes sensacions, sobretot em recorda la meva infantesa, em recorda pues, tot, perquè és que va ser obrir-me la ment, aquesta va ser la paraula. Jo és que sols he de pensar que és el 50 aniversari, que ho diga ella, estic superpesat, perquè estic emocionada. Per mi m'ha tret de molts moments roïns. Jo recordo en concret, quan va morir ma mare, per mi la música era un punt d'eixida, un poc, d'alivio. A part d'una afició, podria dir que és la meva vida, perquè jo que sé, des de ben xicoteta he estat vinculada a la música i, no sé, ho trobo que la música forma part de la meva vida. Per a mi és diversió. Per a mi la música és alegria i és com una expressió de sentiments. A vegades quan estic tocant em sent com si expressara els meus sentiments. Per a mi la música és alegria perquè estem tocant tots junts i és un moment molt bonic. Per a mi la música és molt bonica d'expressar. Per a mi la música és companyerisme. Per a mi la música és com compartir els teus sentiments a les altres persones. Jo no ho he tingut clar fins que no he tingut 20 anys. Ma mare diu que ho tenia clar des que tenia... 7 anys? 6 o 7 anys. Jo no he sigut conscient d'això. Però bueno, ha sigut la meva forma de vida, per supost. I més enllà d'això, és el que em fa feliç per damunt de qualsevol altra cosa. La música és, en definitiva, el llenguatge universal, un eco del món invisible, la poesia de l'aire, la banda sonora d'un poble, Sella. I si en realitat el tresor de l'endeví no foren diners ni valuoses joies? I si en realitat hem tingut sempre al nostre voltant en forma de ritme, compàs i temps? Tant de bo puguem gaudir molts anys més d'aquest tresor. Visca l'Unió Musical l'Aurora de Sella.